Tots hem sentit que el sistema educatiu ha de canviar. I tots hi estem més o menys d'acord. Però com? Perquè sabem que aquest canvi no és simplement tenir ordinadors i pissarres digitals a totes les classes del país. Sabem que ens referim a canviar alguna cosa profunda, però no tots sabem quina. Des del segle XIX, el sistema educatiu ha estat tres coses. Una quantitat enorme de coneixement. Els estudiants, un recipient que cal omplir amb aquest coneixement. I una eina, el professorat, que serveix per ficar al cap dels estudiants aquest coneixement de la manera que sigui. Però amb el pas del temps hem descobert que el cap dels estudiants no és un envàs que es pugui simplement omplir amb dades. Segons els estudis de Vingaus, si simplement memoritzem informació a la qual no trobem sentit, en el termini d'un mes es pot arribar a oblidar fins a un 80% del que s'ha estudiat. Entrevistant l'alumnat d'escoles i d'instituts, veiem que efectivament no troben sentit a les hores d'estudi. No entenen per què els serveix estudiar un concepte matemàtic nou, perquè no veuen on el poden aplicar. No saben per què han d'estudiar l'art gòtic si no han de construir catedrals. Senten els coneixements desconnectats de la realitat. El resultat l'hem viscut tots. Les hores a la classe pesen. L'estudiant es desmotiva, es descentra, i aquí comencen els problemes del professorat. L'arrel del problema és aquesta manca de sentit. L'alumnat necessita raons per aprendre. I més ara que som lluny de l'època en què simplement se'ns obligava a aprendre. Aquest vídeo no descobreix res de nou. Gairebé tots els professors i professores tracten d'una manera o d'una altra de motivar l'alumnat. Però aquesta responsabilitat no és només del professorat. Hi ha molts més agents que donen forma a l'educació. La pregunta d'aquest vídeo és: podem ajudar a portar a les aules de primària i secundària aquest sentit que necessiten els estudiants? I a Santillana, creiem que sí. Als nens i joves d'avui dia els espera un món ple de reptes. Viuen l'època del canvi climàtic, de les fake news, del canvi tecnològic accelerat, però també viuen l'era dels objectius de desenvolupament sostenible, 17 somnis que es poden fer realitat sumant accions individuals i col·lectives. I aquestes són les nostres oportunitats més grans per construir aquest sentit. I si fem llibres que els facin veure que són la generació jove amb més poder i influència en molt de temps? I si els il·lusionem dient-los que el que aprendran són eines que els serviran per construir el món que volen? Des de Santillana hem respost a aquests interrogants amb el nostre projecte Construint Mons. Als llibres de Construint Mons, les unitats aborden situacions d'aprenentatge inspirades en els objectius de desenvolupament sostenible o relacionades amb l'actualitat. Sabent que l'accés d'informació és un problema per l'alumnat, hem creat un projecte que exposa de manera molt més directa els sabers bàsics i es recolza en el llenguatge visual, esquemes, infografies i vídeos. També ajudem amb resums, autoavaluacions per preparar un examen i tècniques per aprendre a estudiar millor i saber transmetre el que s'ha après. Les assignatures ja no són coses desconnectades, sinó que es recolzen i es relacionen entre si. Per combatre la desmotivació i l'avorriment, hem inclòs activitats en què cal fer servir la inventiva, competir en parelles o col·laborar en grup. I si per evitar titulars com aquest tot el contingut estigués en versió impresa i digital? I ens hem deixat una cosa. El problema no és només que de vegades tractem els estudiants com un recipient. Veure professors i professores com a màquines d'ensenyar ha fet que el sistema els tracti com si ho fossin, exigint-los impartir una quantitat enorme de coneixement, assignant-los massa estudiants per aula i retallant-los més i més el temps per preparar les classes. Un professor o professora dedica massa temps i energia només a preparar informes i memòries per l'administració, és a dir, a explicar la seva feina en comptes de fer-la. Per això hem intentat alliberar els docents de la càrrega més gran possible. Els hem preparat models d'avaluació, les programacions d'aula, materials per agilitzar al màxim la tasca burocràtica perquè puguin fer allò que ningú més pot fer, ensenyar l'assignatura. I com que no s'ha de llançar el que ja funciona, hem mantingut tot el que ha fet de Santillana l'editorial preferida entre el professorat. Hem arribat a l'època en què les màquines generen titulars com aquests. I els qui saben del tema hi coincideixen. L'educació ens ha de fer diferents de les màquines. Aquesta és la nostra proposta per una educació en què no som màquines d'aprendre, ni els nostres professors i professores màquines d'ensenyar. Una educació on el sentit és preparar l'estudiant per construir mons.